Em dic Isabel i estic al taller de mecànica. Jo em dic Marta Gòdia i treballo en un laboratori. Estic treballant amb un mecànic de cotxes, amb el Pere. És el meu lloc preferit. El que m'agrada és els cotxes i les peces també. Estic contenta d'anar-hi. Jo me sento bé. Des de petita vull ser mecànic, arreglar cotxes. També m'agraden les curses de cotxes a la tele. Bueno, me passo molt bé, també. I el meu cotxe preferit és el Subaru. El primer dia costa una mica, però després ja te vas acostumant. Però m'agrada limpiar tubs, els taps, després també plenar les caixes de puntes i també el que em manin. A part d'estar allà, que hi ha molts bons companys. El que m'agrada també d'allà de la feina és també que vaig a esmorzar amb tots. Hi ha molta gent que els que hi ha allà a baix on treballo jo, clar, com que fa molt temps que treballo, doncs ja els coneixo més. Llavors ells hi ha vegades que els hi falla algun detall. El projecte Integra 21 és el projecte d'inserció sociolaboral de les persones amb síndrome de Down i altres discapacitats intel·lectuals que tenim a Down Lleida. Aquest projecte funciona en la metodologia del treball amb suport. Nosaltres creiem que totes les persones tenen dret a treballar en qualsevol empresa que existeixi. Si és que hi ha un lloc de treball adient per a ells, si els agrada, si estan motivats per fer la feina, si estan preparats. Però sabent que tenen una mica més de dificultats. Per tant, el treball amb suport el que fa és que posa un preparador laboral, que és de l'associació, que és la persona que els ensenya tot, des de com han d'anar vestits, en quina hora han d'arribar a la feina, quin és l'autobús que els anirà millor, quina és la feina que han de fer, evidentment, com s'han de relacionar amb els seus companys, i també a la inversa. A l'empresa també ensenya com hi han d'explicar les coses, quines feines són les que pot fer, i també als seus companys que no els sobreprotegeixin, que és el que normalment pot passar, i que confiïn que ell també té unes capacitats i que anirà fent aquesta feina de manera autònoma. Les seves persones de referència ens expliquen les tasques que faran els joves i nosaltres, com que ells no en tindran prou amb una vegada que els hi expliquin, doncs els hi anem repetint les vegades que faci falta fins que ells són autònoms a l'hora de fer aquesta tasca o les tasques que se'ls hi assignin. Que estem molt contents tant del procés de contacte amb l'associació, que va ser molt fàcil, molt didàctic, molt clar per part de, per exemple, al principi la Carmen, que va vindre a explicar-nos el projecte Integra 21, que és on s'ha integrat la Marta, com tota la bona idea que té l'associació de fer aquest acompanyament de la persona en el període de pràctiques, que es va servir per estar nosaltres més relaxats, perquè sabíem que teníem aquí una persona que acompanyaria la Marta i es podria donar també suport a nosaltres, i perquè va fer el procés molt senzill. La veritat és que des d'aquest punt de vista estem molt contents per la bona organització que se té plantejat dintre d'aquest projecte. La tasca que es realitza per totes les parts és molt important perquè els joves es sentin acompanyats i tinguin il·lusió per la seva nova feina. El que passa que està molt il·lusionada amb la feina
I llavors, clar, això, com abans no ho havia fet mai, doncs el dia que té que anar al taller està molt contenta. El que demà em toca taller fa i tal, i es prepara a veure què em posaré i arreglar. Se porta, se dialoga pel camí, d'anar cap allà li tens de parlar. I en canvi, quan surt d'allà, fins que arriba a casa, tranquil que te conté, no té temps de contar tot el que ha fet, clar, però no s'ha d'estar amb una satisfacció d'haver-ho fet i de la relació amb els companys i tot. No ho sé, la meva il·lusió, però per ella, era que pogués anar a treballar, perquè penso que com se sent, que se sent més responsable, se sent més autònoma, sí. Teníem la il·lusió, diguem, hi havia una il·lusió de que algun dia tingués ella alguna que sentés responsable, no? Allò que sentís allò necessitada de fer i de fer coses que amb ella l'emplenen. Bueno, jo, a veure, fins que no vam arribar a l'associació, era un món tancat que nosaltres no coneixíem i ho veiem molt limitat i impossible de que pogués treballar. El que abans semblava impossible, ara ja no ho és, i tot gràcies a la col·laboració i participació de moltes persones implicades en aquest projecte. Jo crec que totes les persones tenen que col·laborar amb estar bé amb els altres, i com que no pots treballar en tots els àmbits que hi ha molts àmbits diferents, doncs aquest és un àmbit que ho tinc a prop de casa, me va bé, m'agrada i me complís. Experiència, quan està aquí ho estem fent, jo crec que jo i tots els companys ho fem molt d'acord, m'entens? És que no pots dir res més. A partir d'aquí és molt bàsica, m'entens? És la satisfacció que té una persona de poder col·laborar. També és important recalcar que possiblement tot el procés ha estat molt còmode i molt fàcil, perquè sense saber que era la Marta, no sabíem què persona s'integraria al grup. La proposta d'integració d'una persona primer en pràctiques i amb un futur, un possible contracte, va ser consensuada i votada per tots els membres del grup, que en alguns moments poden ser de 20, estem parlant d'unes 20-30 persones, i tots vam estar d'acord en fer aquesta aposta i este pas. El que per la resta de gent només és una feina, per ells és molt més, i ho demostren cada dia amb les seves capacitats. Amb la Isabel vam començar a fer sessions de planificació centrada en la persona. Ella va escollir les persones del seu entorn més proper que volia que participessin i els tècnics de l'associació que també volia que participéssim d'aquestes reunions. Llavors ella des del primer dia va tenir molt clar que el seu camí era anar a treballar en un taller mecànic. Llavors nosaltres vam signar un conveni amb la FEMEL, que és la Federació del Metall de Lleida, que va possibilitar aquesta inserció. Nosaltres de seguida vam pensar en un taller al seu poble i aquest taller des del primer moment va acollir la idea molt bé. Llavors nosaltres li vam comunicar a la Isabel i per ella va ser com un somni poder anar al taller. El fet d'estar amb d'altres persones, el contacte amb d'altres persones, li va molt bé perquè a més ella és molt sociable i li agrada d'estar amb gent. Quan està ella, veus que a vegades té actuacions o cosetes que se surten de lo normal i gent que a vegades t'estàs discutint amb ells, en aquell moment, o companys de feina, t'estàs discutint, en aquell moment surt el seu interior, aquella que tenen, per col·laborar i dir, mira, no sembla que no sigui tan sosos, participem, s'impliquen la gent, però clar, ella el que fa és unir una mica aquestes 4 o 5 persones, de manera que a vegades tenim roses de tracte, no sé què, no sé quan. I quan ella té algun tema que surt d'ella perquè li surt de bé, allò fa pinya. Però és que aquella persona que està discutint s'agrega al grup. La Marta, a part de ser molt sociable, també és molt metòdica, té molt bones manetes, llavors també el tipus de feina del laboratori, de posar les provetes, de preparar-ho, que podria encaixar i podria ser... Al principi, quan li vam proposar, com a tots, ens fa una mica de respecte, canviar de lloc, perquè ella estava fent pràctiques, però també estava molt a gust, però la Marta és una noia emprenedora i va dir que sí, que ella ho volia provar i que endavant.
ha estat realment un gran descobriment com a persona, perquè té molta capacitat social, s'ha adaptat perfectament al grup. Possiblement al principi estàvem molt pendent d'ella i ara estem una miqueta menys, però ella ja s'ha fet el seu espai dintre del grup. Vull dir que al principi l'espai li vam oferir nosaltres, però ella després, a poc, ja se l'ha buscat i ofereix molta alegria, sempre molta vitalitat, moltes ganes de treballar. A tot arreu on ha anat se l'han estimat. Diu ella, a vegades troba pel carrer gent que treballa amb ella i diu: Marta, què tal, Marta, què fas? És dir, que estàvem satisfets amb ella. Nosaltres el que buscàvem, el que oferíem, i quan se van ficar en contacte amb l'associació és el que vam dir, que volíem una persona que tinguera habilitats manuals, que tinguera una psicomotricitat fina important, perquè tot el que desempenya la Marta al nostre grup requereix d'habilitat manual, però que també volíem una persona amb bones capacitats socials i que no s'agobiara si tenia molta gent al seu comptat. A part de treballar, és el que diem, les relacions personals, vulguis que no, totes les feines i això també és una mica la motivació. Ella quan arriba a casa, mare, avui he fet això, i li explica tot, no sé què. Vull dir, és aquesta satisfacció que diem, que potser nosaltres quan anem a treballar és, sí, avui he fet això i allò, i no, ells ho expliquen perquè la feina per ells és molt important. És una satisfacció en general molt gran que estigui en un lloc així, que li donin feina de la responsabilitat que pugui tindre i que ella se senti capaç de fer-la. Llavors hi va de molt agrat, sense nervis, i fa com si ho hagués fet sempre. És a dir, com si ho hagués estat esperant i ara ha acabat la carrera i ha començat a exercir, alguna cosa així. Per nosaltres és una satisfacció increïble quan un lloc de pràctiques o es produeix una contractació, no? Després d'un període de pràctiques, ostres, és el que diem, una recompensa a l'esforç, a la feina ben feta, a la superació de tots els problemes i de totes les coses que han anat passant durant aquest període, però que nosaltres sempre diem que el període de pràctiques és per això, no? Per ajustar, per regular, llavors quan es produeix una contractació, al final és com si fossin una mica els nostres fillets, no? Sempre en tenim molts de repartits. I penso, ojalà no s'acabi, després d'això vingui una altra cosa, que no anem enrere, sinó que continuem endavant, que sempre tens un raurrac aquí, que no?